Apartant la vista, de Peles Mestres. Una muntanya al fons, amb una casa al peu, molts arbres al voltant i un riuet a la vora, un camí per on mai s'hi deu pujar el correu i que mena a un poblet que dista més d'una hora. Al redós d'un penyal, amagada, una deu, amb notes de cristall tot ensems riu i plora. Esquelles dringant lluny, aucells cantant arreu i algun cop, per atzar, el pas d'una tenora. Deliciós paradís, sens història i sens nom, benaurat qui pogués, oblidat de tothom, viure, nàixer i morir en aquell clap de terra, ignorant que hi ha reis, fronteres i nacions, i homes que mai s'han vist i es maten a milions perquè un boig coronat ha declarat la guerra. Heu escoltat Apartant la vista, de Peles Mestres.